deixo a les El Miquel s'ha passat els darrers 15 anys al carrer. Ara, però, ens obre les portes de l'habitació on intenta refer la seva vida. Dibuixant autodidacta, recull en vinyetes les penúries viscudes, com la nit que el van agredir amb una pedra. Ha passat per albergs i pensions, però ni punt de comparació amb l'habitatge social. Si vas, estàs una temporada en un alberg o en un altre lloc d'altres assistentes, i quan surts, que surts bé i et trobes bé de salut i fort, però tornes a veure una altra vegada, ja clar, no pots fer-te responsable de la teva feina encara que aconsegueixis feina. El Miquel comparteix pis amb dos companys, un d'ells, l'Antonio, amant de la lectura, i els títols de les seves obres preferides no són per casualitat. Ara busca feina després de 6 mesos al carrer, d'on assegura és molt difícil sortir. Estàs allà i et sembla que no hi ha una sortida, o sigui, ho veus, és quan estàs allà al carrer que ho veus tan difícil que dius no sóc capaç. Ja t'habitues, diguéssim. És que t'habitues al ritme de vida d'estar al carrer. Almenys un cop per setmana reben la visita de l'educadora social i la voluntària d'Arrels, la Joana i la Ramona, un suport que vetlla per la bona convivència al pis. Com n'és de fàcil de conviure si hi ha ganes de tenir bona relació amb les altres persones. No ignoro que hi ha molts problemes, a vegades insalvables, però generalment això és el que més m'ha admirat a mi, és que persones que no es coneixen de res conviuen, col·laboren, s'ajuden els uns als altres. La ideal seria que cada un es pogués independitzar per si mateix i viure cadascú en el seu pis per si mateix, però donat els problemes avui en dia amb la vivenda, això és inalcançable i impossible per moltes persones. I el compartir aquests pisos, doncs és la millor solució. La millor solució, però, és insuficient a Barcelona. De les 1.021 places per al sense sostre que serveis socials té a la ciutat, només uns 200 llocs són d'habitatge social. Ara, l'Ajuntament incrementarà l'oferta d'uns espais que ajuden a recuperar projectes de vida, com els del Miquel o l'Antonio.